Hola, sóc el Maglari i és un honor per mi poder-vos presentar l'espectacle que podeu veure al Teatre Coliseum de Barcelona durant tres setmanes, cada nit. Es tracta de Jorge Blas. Jorge Blas és un gran mag, un mag boníssim, mira, més que bo, és un mag tremendo, tremendo de bo. Mireu si és bo que va ser portada a la revista màgic, la revista més important de màgia de tot el món. I, no ho sé, Qué Jorge Blas. Jorge Blas es mi yo que yo. <laughs> Qué detalle. ¿eh? Bueno, que conste que esto lo hago, bueno, que no lo hago por dinero, que lo sepas, eh, para la próxima vez.